El monestir cistercenc de Poblet és situat a pocs quilòmetres d'aquí. La seva fundació té lloc a mitjans del segle XII i el seu desenvolupament com a gran centre religiós corre paral·lel al creixement de Montblanc. Tant la vila com el monestir van gaudir del favor i els privilegis atorgats pels monarques catalans, cosa que sovint provocà enfrontaments i disputes que enterboliren llurs relacions. S'explica que els montblanquins anaven a fer llenya als boscos de Poblet i tot sovint es produïen baralles amb els monjos i guàrdies del monestir. Un dia, aquests darrers mataren dos vilatans i la indignació fou tan gran que, com a revenja, la gent del poble saquejà el monestir, enduent-se menjar, animals i provocant molts desperfectes a l'edifici. Els monjos anaren a queixar-se davant el rei, tot reclamant un càstig just pels assaltants, i aquest aquilonia un lligam molt fort amb el monestir, a més d'imposar una gran multa a la vila, va ordenar que fossin escapçades totes les torres de la muralla de Montblanc.